Bon dia a totes, gràcies per venir. L'acte d'avui l'hem programat en aquest dia per la imminència dels judicis de Franz i l'Adrià, dilluns vinent, el 18, a la Ciutat de la Justícia, i també el de l'Andreu, de Tortosa, que serà el proper dia 5 d'octubre. Però també, per casualitats de la conjuntura i de la vida, ara mateix ens trobem en una situació potser excepcional per moltes persones, en què la repressió policial, diguéssim, que està al carrer, està molt visible, està d'actualitat. Estem vivint una ocupació de ciutats i pobles al nostre país per part de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil, amb escorcolls a impremtes, a mitjans, estan requisant material, estan identificant a companyes i sobretot estem vivint com una presència intimidatòria als nostres carrers, que no ens tenien tan acostumats, com a mínim aquests cossos. Per això crec que avui, més que mai, és important escoltar casos de persones que han viscut la repressió en les seves mateixes persones, per entendre que no només és una manera de fer puntual de l'estat espanyol en aquesta conjuntura històrica, com li vulgueu dir, sinó que aquesta manera de fer és una part imprescindible d'un sistema que, per garantir la seva hegemonia, tracta de callar tota veu discordant, que presenti alternatives o que reivindiqui coses que no li semblen bé. Llavors, avui tindrem diverses ponents que ens parlaran de casos molt diferents, però que tots tenen aquest punt de connexió, no? que podem trobar això en aquests dies, amb el que us acabo de comentar, i en cada cas que avui ens explicaran. Començarem pel Guillem, de l'Euskal Comissió. El Guillem és una persona que ara viu a Reus, però ha militat molt de temps a l'Esquerra Abertzale, també va viure a Irlanda del Nord, i avui ens portarà una mica l'experiència que s'ha viscut a Euskal Herria de la repressió de l'estat espanyol i com això ha afectat també sobretot a la seva lluita nacional. Moltes gràcies, Guillem. Hola, bon dia. Bueno, en primer lloc, gràcies per convidar-me i bueno, tota la meva solidaritat amb vosaltres i amb l'Andreu. Com la Leida ha dit, vinc en nom de l'Euskal Comissió A. Ja existia abans, però estem fent una mica de... La nostra feina seria apropar la cultura, la història i la realitat d'Euskal Herria, aquí a Reus. I també pues, mostrar i socialitzar les injustícies que patim al País Basc. I pues, en aquest cas pues, explicar una mica què és el que hi ha hagut i el que hi ha encara en termes de repressió. Com ben sabeu, la repressió és algo que ve de llarg a l'estat espanyol i el País Basc ha sigut una constant, diria, des de la Guerra Civil fins ara. I bueno, no voldria fer una explicació ni històrica ni teòrica de la repressió, sinó fer una reflexió, una lògica de com canvia de forma i de discurs la repressió, però que a la fi sempre és el mateix. En aquest sentit, per contextualitzar històricament, el procés de debat intern de l'estratègia de l'Esquerra Abertzale comença al 2008, al 2009, que també coincideix amb, diguem, la crisi que ha sigut no només econòmica. I si mirem les dades de la repressió en números, us les diré, són aquí uns quants números, i no, després, si això ja us faig com una mica de resum perquè ens quedem amb les xifres. El 2008 va haver
390 detencions, diem 400 detencions, 162 incomunicades, és a dir, sense cap aval que es respectessin els drets dels detinguts, 65 mobilitzacions atacades i més de 100 ferits. Hi havia 764 presos i va haver 62 denúncies de tortura, totes a manos de policia espanyola i Guàrdia Civil. El 2009, lo mateix, al voltant de 400 detencions, 137 incomunicades, mobilitzacions atacades 161, al voltant de 150 ferits i uns 5.000 identificats. 740 presos que dispersats i d'aquests quasi 800 presos, només hi havia a càrceles que estan al País Basc, 7. 45 casos de tortures i en aquest cas a mans de la policia espanyola, Guàrdia Civil i Ertzaintza també. Bueno, això ho dic perquè el 2008 i 2009 tenim aquest context en el que l'Estat espanyol podia dir no, el terrorisme, la luchadeta, el que sigui, però tot això comença a canviar en aquests anys, però podem veure que sí han baixat considerablement el número de presos, de denúncies de tortura, totes aquestes xifres han baixat, però la realitat és que les xifres canvien, però no la injustícia en si, i el mateix amb el context. Canvia el context, però la criminalització continua sent la mateixa i penso que ve una mica més en relació amb el que estem denunciant aquí. El 2012, en relació a la vaga general del 29 de març, dos nois, Jon Telleria i Urtze Martínez, del barri de Deusto, potser heu escoltat la campanya greval Aria Casque, els vaguistes, sí? Els vaguistes lliures, seria. El cas d'aquests és, per l'acusació, es van fer servir només la versió policial. El fiscal demanava 14 anys per a cada un, sense proves tangibles. Eren quatre persones, una era menor d'edat i demanaven 18 mesos de treball socials i per la resta 14 anys de presó. Van entrar dos i van estar 2 anys i mig a dins i en FIES, que són els fitxeros internos d'especial seguimiento, amb aquesta excusa pues, es van a canviar de lloc, almenys estaven junts els dos. I això ho dic perquè l'únic que es va poder fer és per socialitzar-ho i per denunciar-ho el Serria Resia o Murs Populars, que era amb la gent evitar o prolongar el màxim possible aquestes detencions per mostrar la violència que s'exercia en contra dels detinguts. I aquí podem veure que no és una casualitat que al voltant d'aquests anys, just quan se desarticula tota l'estratègia que té relació amb la lluita armada al País Basc, com comencen casos com aquests de vaguistes detinguts, detencions de judicis d'abans, del cicle d'abans, que serien els judicis contra Segui, i l'única estratègia possible en aquest cas ha sigut la socialització i la denúncia d'una manera popular. I això, per terminar, que en aquest sentit l'únic que queda és això, perquè la injustícia continua sent la mateixa. És a dir, abans semblava que perquè hi havia aquest fantasma del terrorisme, pues dius, bueno, pues això és així i com que és paraules més grosses.
però després es veu que la gent i el focus són sempre els mateixos, la gent que està per un altre model, i un dia és per Canvies, un altre per la vaga, ets al País Basc, que és Andalusia, i canvien els números, però que la realitat continua sent la mateixa, i això. I gràcies. Gràcies, Guillem. Sembla bé si parleu vosaltres ara? Sí. Bueno, a continuació parlaran unes companyes que han vingut des de Lleida. Un segon. Venen del centre social ocupat La Xispa, que és una vivenda i centre social que està ocupada des de fa 10 anys i durant aquest temps ha estat un punt de resistència de trobada per als grups llibertaris i anticapitalistes de la ciutat. Degut als plans d'especulació per urbanitzar aquella zona, en els darrers temps hi ha hagut molt d'interès per enderrocar la casa i han passat un judici i s'ha aprovat l'ordre de desallotjament, que es podria efectuar en qualsevol moment. Llavors, l'Oriol i el Lluís, la companya Nerea també ens acompanya avui, ens comentaran una mica com ho estan vivint o com ha anat aquest procés. Gràcies. Bon dia a totes. Moltes gràcies per haver-nos convidat. Sentim completa empatia, no?, amb els companys que el dilluns s'enfronten també amb aquest judici. I entenem que és una situació que ens pot passar a qualsevol persona solidària, que vulguem donar suport, doncs, a un centre social o a una vaga general, no?, com estava comentant el company. I bueno, nosaltres estem una mica lluny, som de Lleida, hi ha aquest espai que es diu el Centre Social Ocupat La Xispa, que va néixer fa 10 anys, i durant tot aquest temps, doncs, com ha comentat la companya, doncs, ha sigut un espai de vivenda per a persones conscienciades o amb pocs recursos, i també com un espai de trobada per fer-hi activitats a nivell d'una ciutat, potser activitats així més festives o més sorolloses, no? Doncs aquesta casa està, diguem, a les afores, i també ha sigut una bona eina, doncs, pels moviments socials que hi ha hagut a la ciutat durant aquests 10 anys. No sé si aquí a Reus també us trobeu amb problemes de sorolls i coses, no?, més del centre. A més, aquesta casa es troba amb un, diguem, al límit entre la ciutat i l'Horta. I l'hem agafat una mica com a llança per, bueno, aquesta expansió que estan sofrint totes les ciutats, no? Aquesta lògica capitalista de sempre expandir-se, no? Pues Lleida no ha quedat al marge, sinó també segueix expandint-se, i justament els terrenys i la masia de La Xispa estan en aquesta zona que previ al 2005 era zona, diguem, agrícola, zona d'horta, i va ser a partir del pla urbanístic, pla d'ordenació urbanístic municipal del 2005, que de repent aquells terrenys es van convertir en zona urbanitzable. I bueno, van ser comprats al 2000 i casualment al cap de 3 o 4 anys van ser urbanitzables. Al 2010 van augmentar la densitat de serveis i d'habitatges. I bueno, tots els veïns que estem per allà a la zona, doncs, han vist com els han comprat els terrenys, no?, per preus desorbitats, no?, van pagar 1 milió d'euros al seu dia per La Xispa, i ara actualment, doncs, aquell solar ha augmentat una brutalitat del seu valor. Durant tots aquests anys hi ha hagut el procés judicial contra d'usurpació, que el company Lluís ens explicarà, però durant tots aquests anys també hem patit la repressió, tant sigui quan organitzàvem una manifestació, que al cap de 3 setmanes arribava arbitràriament, doncs, una denúncia a 9 o 10 persones, o persones que s'acostaven a La Xispa o que estaven pels voltants, que la policia els venia a molestar, identificar-los, cotxes que estaven aparentment ben aparcats, però com que estaven a prop de La Xispa i sabien que hi havia gent que potser hi acudia, doncs també els multaven, no? Ha sigut una mica de pressió, encara que l'especulador en qüestió no és un gran peix gros, encara que té unes 30 societats immobiliàries de compra i venda, és a dir, no estem parlant d'un Núñez, però estem parlant d'un terratinent de la zona de Lleida, que té un polígon industrial en un poble pròxim, i que La Xispa la va comprar amb l'única intenció d'enderrocar-la i especular amb el sòl.
sembla que finalment estem arribant al final del procés, que bueno, que ara el meu company us explique més detingutament. Vale, pues todo el proceso legal que ha sufrido el CSO La Chispa comenzó con la imputación de cuatro de las primeras personas identificadas hace pues prácticamente 8 o 9 años, las cuales dejaron de vivir en Lleida al poco tiempo, por lo que no recibían las notificaciones, entonces no se personaban en los juzgados, lo que llevó a que se suspendieran varias veces los juicios, se alargó todo el proceso, incluso se archivó, ¿no? Llegó a archivarse una temporada. La parte interesada del propietario recursó y se volvió a abrir el proceso. Llegaron a estar estas cuatro personas en búsqueda y captura, iban a la vivienda de una de ellas preguntando si se encontraba en el interior, un poco de acoso por el pueblo, hasta que hartas, dos de estas cuatro personas fueron en enero de 2016 a los juzgados a personarse, dando su identificación y pusieron la primera fecha de juicio, que fue la cual pensábamos que se iba a celebrar en abril de 2016, creo que era el 27 de abril de 2016. Al ver la jueza que solo había dos personas que habían venido al juicio de las imputadas, volvió a suspender el juicio sin decir nueva fecha ni nada, y de pronto, por sorpresa, en agosto de 2016, del verano pasado, recibimos la noticia de que la jueza había aprobado el desalojo cautelar del centro social, después de 8 años y medio ocupada, sin ningún tipo de argumento. Nuestra abogada, que se le ocurra como nadie, la verdad, que hay que agradecérselo, todo lo que ha trabajado, consiguió pues alargar el proceso del desalojo cautelar recurriendo, presentando todos los trámites posibles, hasta que en diciembre del año pasado la jueza lo desestimó, el desalojo cautelar, puso fecha de juicio. El juicio se dividió en dos porque querían juzgar a las cuatro personas juntas, pero no se intentó alargar y no se pudo. Hubo un juicio en diciembre a dos personas, pero solo una que se presentó físicamente, y el otro en marzo de este año. La sentencia del segundo juicio fue un copia y pega de la primera, en la que se solicitaba el desalojo por parte de los ocupantes, que estas personas encima ni viven allí no viven en Lleida desde hace años. Una pena multa de 450 euros a cada una de ellas, y luego un perito irá a la vivienda, a la masía, a hacer un informe para la responsabilidad social, la responsabilidad civil, que se estimaba unos 9.000 euros, una barbaridad, por daños en la fachada, etcétera. Luego se recurrió a la audiencia provincial. Después de 3 meses, 4 meses, en julio ratificó el desalojo, disminuyó la pena multa la audiencia provincial y mantuvo la sentencia. A partir de que la audiencia provincial ratificó la sentencia, se convierte en firme. Y hace 10 días más o menos, el 4 de septiembre, llegó la notificación de que nos daban, pues eso, 10 días para el desalojo voluntario. Se ha presentado el último recurso y hasta que no se desestime, seguramente no vendrán a desalojar, por lo que todavía tenemos, creemos, hasta principios de octubre. Queremos, pues eso, cuando tengamos fecha, si se puede, queremos hacer un llamamiento para hacer ahí una semana de encuentro con talleres, charlas, actividades, hacer una mani el día que pase y nada, invitaros a Lleida a que vengáis a echar una mano, porque somos poquitas por allí. Y decir nada, que hemos traído unas camisetas y unos panfletos por si queréis tenerlo por aquí.
y muchas gracias por todo. Bueno, y una aportación. Para que haya tiempo de encontrarnos, seguramente en el Facebook es muy fácil. Hay un perfil que se llama Lleida Revolta. Entonces, por ahí seguramente os podéis enterar rápidamente de cuándo ha habido desalojo, si lo hay próximamente. Y para que podamos ser muchas personas demostrando que defendemos este tipo de espacios, al día siguiente del desalojo habría la manifestación. Así lo acordamos para ser el máximo de compañeras posibles. Y ya está. Y la semana que viene hay concierto el jueves. Moltes gràcies a tots tres. A continuació parlarem d'un cas més proper a casa nostra. És el dels vaguistes del 14N de Tarragona, que amb aquest nom hi ha la campanya de suport de les tres persones encausades per les protestes i piquets que es van desenvolupar en la vaga general del 14 de novembre de 2012. Aquestes persones estan acusades de danys i desordres públics i se'ls demanava per part del BBVA, l'Ajuntament de Tarragona i la Fiscalia, 10.000 euros i un any de presó. I la Laia us explicarà una mica més, que ella forma part del grup de suport. Hola, bones. No havia de parlar jo en principi avui, però una de les persones afectades, que és la que havia de venir, no ha pogut venir. I bé, tal com ha comentat la companya, no? Doncs l'any 2012 van haver-hi una vaga general. El clima social era bastant diferent de l'actual, en el sentit de que sí que hi havia molt de caldo de cultiu pel que fa a lluites socials vàries, no? Que es manifestaven, doncs, això, entre altres coses, amb aquestes vagues. I a Tarragona, doncs, com en moltes altres ciutats, doncs, hi van haver piquets i protestes durant tot el dia, el 14 de novembre. I bé, el tema de les tres companyes és que la peculiaritat va ser que la policia no les va ni identificar ni arrestar en el moment de la vaga. De fet, aquell dia elles no van tenir cap incident amb la policia, que vull dir, no se les van emportar ni van demanar documentació ni res, però al cap d'un mes, un mes i pico, la policia les va anar a buscar a casa seva. I el que elles comenten és que són persones que sempre han estat molt implicades en les lluites socials de Tarragona i que per tant la policia va anar per elles perquè ja les tenia conegudes de moltes altres vegades sense que hi hagués cap prova concreta. I una mica la peculiaritat d'aquest cas és que actualment d'aquestes persones només una està vivint a Tarragona, una altra és a València i l'altra està vivint al País Basc. I llavors, clar, quan van arribar el judici, que de fet es va notificar en 2 setmanes, o sigui que en 2 setmanes els hi va arribar una carta dient que en 2 setmanes tenien judici, no hi havia creat cap tipus de grup de suport. De fet, aquestes tres persones entre elles no tenien pràcticament cap tipus de relació. Vull dir, les tres casualment eren persones de l'àmbit llibertari, però no estaven ni en cap sindicat ni formaven part de cap col·lectiu. Vull dir, es coneixien, doncs, de veure's pels carrers de Tarragona, però tampoc ni tan sols eren amigues entre elles. I va arribar el judici, en 2 setmanes, doncs, les que vivien fora de Catalunya van tenir que venir cap aquí, pràcticament el judici no es va poder ni preparar. I això, hi va haver el judici, crec que va ser al maig o a finals de maig, i a partir d'allí és com que va sortir una mica la idea de fer un petit grup de suport per a aquestes persones, per unificar una mica el tema i com a mínim visibilitzar-lo. I bé, en aquest grup de suport, doncs, som unes poques persones de Reus i unes poques persones de Tarragona, i s'intenta bàsicament, doncs, coordinar una mínima campanya per fer visible el cas i també, doncs, perquè elles tinguin contacte amb alguna cosa. És una mica complicat, doncs, per això, perquè la persona que està a Tarragona també, bueno, també està ocupant, vull dir, és una mica caòtic el contacte amb ella. I les persones de fora, amb la persona de València no hi tenim contacte. Amb la persona del País Basc és amb la que està bastant ficada amb la campanya i de fet és a la que li demanen més multa. I és una mica, doncs, una coordinació una mica a distància amb aquesta persona. Va venir fa unes setmanes, vam quedar amb ella, i bàsicament el que s'intenta, doncs, és això, és visibilitzar el cas. Quan hi va haver el judici es van fer unes concentracions de suport a fora dels jutjats. I bé, ara mateix una mica el tema és que es va celebrar el judici i els demanen, com ha dit la companya, entre 1 i 1 any i mig de presó, i depèn de cada cas fins a 10.000 euros de multa. I està personificat, per això, la Fiscalia, el BBVA, que era l'antiga Caixa Tarragona, i l'Ajuntament de Tarragona també es persona com a acusació en el cas contra els vaguistes.
I bé, i ara mateix això, van tenir el judici, la sentència pot arribar pues, en qualsevol moment, i una mica pues, l'objectiu del grup de suport ara és fer activitats per poder fer alguna cosa de pasta, per ajudar aquestes persones a pagar les multes. La persona que està vivint al País Basc, pues, per la seva banda, intentarà ficar pues, guardioles solidàries, muntar alguna cafeta per allí, i des d'aquí una mica la idea pues, era fer algun dinar, fer alguna moguda, pues, això, per donar a conèixer la història i també pues, perquè tot el que arribi pues, suposo que serà benvingut. I no res, una mica l'aportació era aquesta. Seria interessant que estigués el company aquí, però no està. I bé, per qualsevol cosa també hi ha un Facebook creat, que és això, Vaguistes 14N a Tarragona, i allí una mica pues, es va penjant el que es va fent, si es pengen cartells o qualsevol cosa. I no res, i ja està, merci. Gràcies, Laia. El següent pas que tractarem és el de l'Andreu, que és un jove de Tortosa que també va participar en una vaga general, en aquest cas la del 29 de març del 2012, contra la reforma laboral del govern espanyol. I fruit de les protestes que es van portar a terme, va ser detingut, va passar un mes en presó provisional i el proper 5 d'octubre, d'aquí molt poquet, s'enfronta a un judici en què li demanen 4 anys de presó. La Júlia del grup de suport ens explicarà una miqueta més sobre el cas. Molt bé, merci i bon dia. Llegiré breument el manifest de la campanya i que ja deixe clar el cas. Com ha dit ella, el pròxim 5 d'octubre, Andreu, company de Tortosa i Sants, des de fa molts anys ja que viu a Sants, haurà d'afrontar un dels judicis que té pendent a causa de la ràtzia repressiva que vam patir en el context de vaga general el 29 de març del 2012, per aturar la reforma laboral. Com sabreu, aquell 29 de març, milers de persones vam sortir al carrer. Era la crida a una vaga general i per tot arreu ens vam organitzar en piquets, marxes i manifestacions de tota mena. A la vegada es van fer arribar centenars d'acusacions basant-se en identificacions per part d'una policia que va actuar tal com va proclamar el responsable polític de l'època, Felip Puig, al límit de la llei i una mica més enllà. Sota aquests paràmetres, dos mesos més tard del dia de la vaga, Andreu va ser detingut i va haver de passar, bueno, no va ser un mes, van ser 23 dies, en presó preventiva. El pròxim 5 d'octubre jutgen Andreu per haver participat de forma activa el dia de la vaga. Se li imputen danys i coaccions per la seva participació en un piquet, en un dels hotels de luxe del barri de Sants. Estos mateixos hotels que també estan contribuint a destruir els barris i la ciutat. Nosaltres mateixes patim i en sabem molt dels efectes de l'estafa de la crisi, de les retallades i de l'aplicació de la llei de reforma laboral. Al mateix temps veiem com persones que l'han provocada a base de corrupció, prevaricació i malversació de fons, que no se'ls demana cap responsabilitat o en el cas que arriben a instàncies judicials se'n surten sense gaires dificultats. Passats més de 5 anys, la repressió i la persecució a la dissidència i als moviments socials persisteix i no s'atura. I nosaltres, 5 anys després, seguim tenint clar que la solidaritat és la nostra millor arma. Coneixent la implicació d'Andreu en la lluita pels drets socials i nacionals del nostre poble i reconeixent la nostra responsabilitat en favor de les persones que lluiten i pateixen la repressió per causes polítiques, manifestem el nostre suport i la defensa de l'acció del nostre company i amic i n'exigim la seva absoluta i lliure absolució. Alhora, defensem que l'única forma de fer front al capitalisme i la seva misèria és l'organització popular, la lluita al carrer, les vagues generals i el suport mutu. El 29M vam sortir al carrer per defensar allò que és de totes i seguirem sortint al carrer tants cops com faça falta, malgrat les seues amenaces i la seva repressió. És per això que cal que responguem juntes. No són casos aïllats, ni l'Andreu, ni el de l'Andreu, ni del Franz i l'Adrià, ni totes les altres que ens trobem avui aquí. Cal que tinguem clar
que volen desmobilitzar-nos. Aquestes accions repressives no són altra cosa que atacar el moviment popular i de base, que s'organitza cada poble, barri o ciutat. Com a membre també de Canvies, voldria agrair una vegada més a totes aquelles persones que vau sortir al carrer per defensar un espai que era col·lectiu i després d'això encara seguim tenint els judicis i la repressió. Dir que Canvies és un espai on s'han creat infinites lluites i reivindicacions. El nostre col·lectiu, que en forma part Andreu també, ens hem reunit sempre allà i llavors és un espai molt significatiu per nosaltres. I res, agrair als companys que aquell dia van vindre a defensar Canvies i res més, que ens volen callades i aïllades i nosaltres la nostra millor arma és respondre juntes i que si ens toquen a una ens toquen a totes. Moltes gràcies, Júlia. Doncs enllacem perfectament el cas de Franz i l'Adrià, que aquest proper dilluns s'enfronten a un judici, que per cert aprofito per dir, que no ho he dit abans, que tenim tiquets pel bus que organitzem des de Reus per la concentració. Allí el Robi us els està ensenyant. Això, pel bus que sortirà a les 8 del matí aquest dilluns per anar a la ciutat de la injustícia a donar suport als dos companys. Que, bé, us comento una mica, us els presento. Els demanen 3 anys i mig de presó per sortir al carrer en defensa del barri de Sants de Barcelona arran del desallotjament de Canvies, totes les protestes que hi va haver. I sobretot, no, per denunciar aquest model econòmic especulatiu i volcat en el turisme, que no només passa a Barcelona, que és una tònica general que s'està vivint en moltes ciutats grans d'Europa. Ara us explicaran ells una mica més en detall. Hola a tothom, jo sóc en Franz. Bueno, en primer lloc, òbviament, agrair a la gent que s'ha currat aquest acte i a tots els altres ponents que han vingut aquí també, tota la nostra solidaritat amb vosaltres, òbviament, com no podia ser d'una altra manera. I res, nosaltres, com que som dos, també ens hem partit la nostra intervenció, o sigui que no parlaré gaire. Bueno, bàsicament, explicaré una miqueta molt per sobre que era Canvies. També em fa una mica de cosa dir-ho, perquè tenint gent de Canvies aquí fa de mal dir que ho expliqui jo. Resumiré una mica també què va passar aquella setmana de mobilitzacions i ja, doncs, per acabar, una reflexió general que concorda perfectament amb el que han anat dient sobre el fenomen de la repressió, no? Bueno, Canvies, com ha dit la Júlia, era un espai que està al cor del barri de Sants, que es va ocupar l'any 1997, o sigui que ja porta una bona colla d'anys funcionant i més que durarà. Que diguéssim que va esdevenir com un referent, no, dels centres autogestionats a Barcelona, doncs per la implicació que tenia el veïnat en aquest centre, per la multitud de grups polítics, de col·lectius autogestionats que han nascut allà i han crescut allà, i per tant en definitiva representava, diguéssim, com un model alternatiu a el que s'estava plantejant a Barcelona i a totes les ciutats i, bueno, i pobles i barris d'Europa, no? En aquest aspecte l'Adrià després ja aprofundirà una miqueta més, però bàsicament cal tenir clar això, que Canvies havia esdevingut una icona del model alternatiu que es plantejava per la Barcelona marca, la Barcelona ciutat aparador que s'estava gestant i que avui en dia encara està en ple procés d'expansió, no? I per tant, diguéssim que era, doncs, com un perill, no? Per les èlits i per tot el poder que està intentant privatitzar aquest espai públic. Aleshores, Canvies, a més a més, la seva ubicació, no sé si coneixeu el barri de Sants, estava al costat del calaix de la Vergonya, que era una zona on s'hi estava plantejant un pla d'urbanització que volia, diguéssim, canviar tota aquella zona perquè buscava una revalorització dels terrenys i tot això. I a més això s'ha de connectar amb una reivindicació veïnal que portava molts anys existint, que és que reivindicaven el soterrament del calaix de la Vergonya, que bàsicament és que per allà sota passen les vies del metro, no? I del tren, i els veïns el que reivindicaven és
pues, soterrar-ho. No sé si esteu al cas del que està passant a Múrcia ara també, on hi ha una repressió molt forta perquè estan reivindicant el soterrament de les vies del tren, doncs més o menys el mateix, no? I el que plantejava aquest pla d'urbanització, a més de tirar Can Vies a terra, era que en el lloc on estava Can Vies, en lloc de soterrar el calaix de la Vergonya, fer-hi com una escala perquè els veïns, en lloc de fer una volta de 40 metres, poguessin pujar per sobre i tornessin a baixar. O sigui, que es passaven pel forro les reivindicacions de Can Vies i les reivindicacions del conjunt del veïnat del barri de Sants, no? Aleshores, en aquest context del pla urbanístic, i amb un procés judicial que ja feia anys que durava i tal, es va aprovar el desallotjament amb el posterior enderrocament de Can Vies, etcètera, etcètera. I aleshores el col·lectiu de Can Vies, l'Assemblea de Can Vies, va iniciar negociacions amb l'Ajuntament, no? Unes negociacions marcades, òbviament, per la desconfiança amb l'Ajuntament, perquè ja altres vegades havia iniciat aquestes negociacions amb altres col·lectius que havien acabat amb una punyalada trapera, i a més les alternatives que es proposava la gent de Can Vies no eren ni fiables ni vàlides per seguir amb el model de gestió que Can Vies proposava i defensava, no? Per tant, les negociacions es van trencar i diguéssim que aleshores és quan es va procedir al desallotjament, que a més cal tenir en compte que va ser un desallotjament que es va produir justament un dia després de les eleccions europees. Cadascú que tregui les seves pròpies conclusions, no? No es va fer abans, sinó que es va fer just el dia després, perquè no afectés en els resultats. Doncs això, les negociacions es van trencar, va començar, diguéssim que el dilluns 26 de maig del 2014 va començar el desallotjament. Aquell matí mateix ja va haver-hi la primera concentració davant de Can Vies. Potser recordeu la foto del David Fernández de peu plantant cara als Mossos. Ja diguéssim que és on va començar tot, on va començar aquella setmana de mobilitzacions realment massives que van tenir una resposta també massiva per part dels Mossos, diguéssim, es va militaritzar al barri de Sants. I bé, diguéssim que la progressió de les protestes aquella setmana va ser progressiva, va ser increixendo, no? El dilluns, potser recordeu l'estampa aquella de l'excavadora cremant allà al pati de Can Vies, que ara se l'ha rebatejat, no, la plaça de l'excavadora, no? Em sona? Popularment, diguéssim. I això. I en aquest sentit, crec que va ser aquell mateix dia que, per tot el context de repressió que estem patint ara, que estan entrant a impremtes, estan notificant a mitjans i tal perquè no facin difusió del referèndum, etc., mencionar que aquell dia els Mossos, no la Policia Nacional ni la Guàrdia Civil, van irrompre a la seu de la Directa i de la Ciutat Invisible, i no piquen a la porta i donen una notificació, sinó trencant els vidres i entrant a la redacció de la Directa, pues, recordant-nos una mica els fets més foscos de quan van assaltar la redacció del Cucut, ja fa molts anys. O sigui que només mencionar això perquè a vegades se'ns oblida, no? Que la repressió que ara està en boca a tothom i que l'hem de denunciar i que hem d'estar totes i tots allà per plantar cara i tal, cert? Però que, com han dit per aquí, no és un fenomen aïllat, no és un fenomen nou. Els que portem molts anys partint-nos la cara als moviments socials sabem que ve de lluny i sabem quin objectiu té, i bueno, no està de més anar recordant, no? Fer una mica de memòria que aquells dies, doncs, també passava coses similars a les que estan passant ara, no? I res, doncs això, al final crec que les protestes de camioneres van saldar amb uns 80 detinguts, la majoria al voltant, una miqueta més, crec. La majoria de judicis ja han tingut lloc, molt poquets han acabat amb absolució, i la majoria de judicis segueixen el mateix patró, no? És la paraula dels Mossos contra la paraula dels encausats, i el jutge, doncs, i jutgesses acostumen a posar per davant la presumpció de veracitat dels policies, que no tenen absolutament cap prova, enfront de la versió dels encausats, no? I res, ja està, la petita reflexió sobre la repressió que més o menys ja l'he dit, que és un fenomen sistemàtic que busca acallar qualsevol moviment contestatari que intenti posar pals a les rodes a, diguéssim, al procés capitalista que estem vivint, que busca sempre privatitzar l'espai públic, les nostres vides, acabar amb els serveis públics, etc, etc. Ho vam viure a les vagues generals, ho vivim en qualsevol centre social arreu del país, ho viuen de manera exagerada a Euskal Herria, i ens va tocar viure a nosaltres també i a tots els 80 detinguts de Can Vies. I res, crec que bàsicament era això. I ara, pues, li tocaria xerrar a l'Adrià. Bé, nosaltres, o sigui, quan hem anat fent xerrades a diversos llocs, intentem, o sigui, explicar per una banda el nostre cas,
i el que era Can Vies i el que va ser doncs, tota aquella setmana mobilitzacions amb diversos elements, vull dir, el Frans no ho han parlat, però vull dir, també he comentat doncs, que el dissabte, a l'última mobilització, un centenar de persones van ser encapsulades al centre de Barcelona pels Mossos i només els deixaven sortir si es podien fer, si els deixaven fer fotografies amb els buffs, les bufandes i les caputxes per després comparar un fotos que hi havia i, per tant, vulneraven la presumpció d'innocència a tota aquella gent que s'estava manifestant. Dir també que moltes persones, quan van ser detingudes, els seus mòbils, que estaven requisats pels Mossos, van ser oberts i tafanejats, i tot segons un seguit de patrons que es van donar i que per tant, bueno, que la Policia Nacional tampoc està fent ara res que no ve fent anys als Mossos, i per tant canvia la bandera, però els patrons de conducta acaben sent els mateixos. I llavors, bé, també intentem explicar una mica, si no una miqueta més enllà, doncs no només parlar d'això, sinó parlar una miqueta que el que està passant a Barcelona actualment, el que va passar el 2014, ja és una cosa que venia de lluny, és una transformació de la ciutat que també lliga perfectament amb tots els debats que han sorgit als mitjans de comunicació aquest estiu sobre el model de turisme, el model de ciutat, el servei de qui es posa doncs, a la ciutat. I llavors bé, el que nosaltres venim analitzant una mica és el fet doncs, que arran de, en una era postindustrial i arran de la crisi econòmica els grans fons d'inversió estan buscant nous espais on invertir i on poder continuar obtenint un guany econòmic, i això a dia d'avui a l'Europa Occidental és el sector serveis i és aquí on han anat. I llavors la gran transformació que està patint doncs, Barcelona en aquest cas, perquè és el més paradigmàtic que tenim aquí a proper, però que després potser podríem parlar una miqueta també de Reus, que alguns elements, si bé en molt més petita escala, també es poden trobar, i que bé, en el cas de Barcelona, doncs, el cas més exemplar és el barri de Gràcia, que ja fa molts anys que es va transformar i es va posar al servei de tots aquests capitals i que està expulsant el jovent, està expulsant les seves classes populars. Tenim un barri que històricament era de les classes populars a un barri que avui en dia és per hipsters, classe mitjana, turistes i gent amb més nivell econòmic, i si mirem els negocis que hi ha, la petita botiga de tota la vida ja no existeix i en lloc d'això hi ha grans cadenes. I llavors això que havia passat històricament a aquest barri o a Ciutat Vella, a dia d'avui ha saltat aquest estiu ha saltat tots els mitjans de comunicació perquè s'està extenent a la resta de la ciutat. O sigui, el barri de Sants, això, tot això està arribant, el barri de Poble Nou ha arribat, i llavors que ha agreujat també per tots els nous hotels que s'estan obrint i tot el tema d'Airbnb i els pisos il·legals, però jo entenc que la lluita de Can Vies no es pot treure de tot aquest context de transformació. Al cap i a la fi, el barri de Sants, com pots convertir-lo a com pots fer-lo que sigui un gran negoci per tots aquests fons d'inversió si al mig, just al mig del barri de Sants, al cor, tens una casa ocupa que te l'està liant part de cada dos per tres i que te toca els nassos cada cop que planteges unes polítiques o que et qüestiona constantment a quin model de ciutat i de país tens o vols, i per tant tu no pots engegat doncs, o donar peu a tota aquesta transformació si abans no fas fora i desacredites i criminalitzes aquells que t'estan tocant la moral. I per tant era necessari, entenem, doncs, expulsar Can Vies. O ha estat Can Vies com tota la ràtzia que hi ha hagut contra totes les cases ocupades, que en els últims temps, si mirem 5 anys enrere, n'hi havia moltíssimes més que les que hi ha actualment arreu de Catalunya o arreu dels països catalans, i a dia d'avui poques en queden en comparació amb el que hi havia abans. Llavors això també s'ha d'entendre com abans hi havia més permissivitat potser que no passa en l'actualitat. Això per una banda. Llavors bé, clarament doncs, el tema del turisme i ciutat, la ciutat com una cosa, com un aparador de cara a nivell internacional, perquè si tu el que vols és obtenir guanys i un benefici econòmic a través del sector serveis, quanta més gent hi tinguis, per tant, quants més clients tinguis, més benefici pots obtenir, i si una ciutat té 1 milió d'habitants, obtindràs un benefici. Si a aquesta ciutat li passen 16 milions d'habitants, doncs el benefici ho pots ampliar. Per tant, t'interessa que hi hagi moltíssima més gent. Llavors, en aquest sentit, l'aposta pel model turístic per sobre dels interessos de la població. Llavors, en aquest sentit,
I aquí jo crec que és la part potser més interessant, perquè al cap i a la fi, aquí a Reus, parlar de les mobilitzacions a Barcelona s'ha de fer, però el context que tenim és molt diferent, el nivell de repressió és molt diferent, el nivell de lluita o la mateixa forma d'entendre la lluita és diferent, llavors cal aterrar en el nostre context local i a partir d'aquí analitzar el que tenim. I el que aquí a Reus doncs, podem veure i que podem establir certs paral·lelismes amb la transformació que està patint tant Barcelona com les grans ciutats és, per una banda, la privatització de l'espai públic, amb el paradigma de, si mirem en els últims 3 anys, la plaça del Castell o la plaça de les Peixateries Velles, que, on ja no es poden fer quasi bé cap acte, si us mireu les Peixateries Velles, on històricament s'havien fet els concerts o moltes festes en aquesta ciutat, avui en dia no s'hi pot fer res, excepte si ets amic d'algú i llavors, ui, pots fer un vermut electrònic quan a la resta de col·lectius se'ns prohibeix, llavors coses, veure a qui està a disposició de l'espai i que, per tant, les mesures de seguretat que se'ns argumenten són molt relatives, sinó que hi ha un interès polític al darrere, però per la contra tenim la plaça de Farinera, una plaça que a base de mobilització popular s'ha pogut guanyar i recuperar i poder fer actes i trobar un equilibri entre un espai, entre una gestió empresarial i un espai més popular. Llavors, bé, veiem que com a mínim, si bé hi ha una transformació, hi ha lluita. L'altra banda és que, i això haurem de veure com segurament evoluciona els propers anys, tot el tema d'Airbnb i dels turismes, si Barcelona aconsegueix guanyar la batalla Airbnb i collar-lo, que és el que s'està intentant, a veure què passa si aquest model no arriba a altres ciutats més petites i, per tant, tot aquest turisme que Barcelona no pot assumir, si no es dispersa pel territori i les petites ciutats pateixen aquesta transformació. També estaria bé que l'Ajuntament aquí a Reus no facilita l'evolució del lloguer dels pisos, per tant, costa molt veure si hi ha una gentrificació en alguns barris, a més petita escala, però també seria doncs, interessant analitzar en aquest sentit. L'altre és els nous hotels que s'estan construint, que es volen construir. Al costat del Pallol hi ha un solar enorme que hi ha d'anar un monstre hotel. Llavors, és interessant veure com tots aquests elements de ciutat aparador a poc aquí s'estan desenvolupant. I l'altre, i per mi és cabdal i que ho agafa tot, és quin relat de ciutat vols. En el cas de Barcelona hi ha un relat de ciutat molt clar que passa per la figura d'Antoni Gaudí, tots els seus monuments i tota l'explotació econòmica que pots fer a través del turisme. I aquí a Reus jo crec que més o menys ho podem tenir i és el que el govern convergent està intentant impulsar, tot i que jo crec que no tenen cap gran intel·lectual darrere, sinó que ho van fent una mica en plan perquè s'està fent a tot arreu. Però si mirem el tema del capital cultural, que a dia d'avui s'està mirant, si mirem els seus documents, que és un discurs ideològic el que estan venent a nivell turístic, veiem com en un document de presentació del capital cultural tens 16 pàgines on se't menciona 9 vegades Antoni Gaudí com a gran referent de la ciutat, tot i que aquí no hi ha cap monument ni res d'Antoni Gaudí, però és igual. Veiem com se menciona grans figures de la història, com pot ser el Prim, com pot ser el Fortuny, o altres, o arribant inclús a mencionar Andreu Buenafuente, que em sembla molt bé, una persona rellevant i tot mediàticament, però veus com el relat que s'està fent de la ciutat és ideològic perquè grans figures com pot ser García Oliver o Joan Montseny no es mencionen. Per tant, els convergents estan posant les seves figures damunt del tauler i estan fent la seva explotació i el seu model de ciutat i cap i a la fi el que volen és potenciar marca per poder explotar aquest servei. També ho diuen, el creixement econòmic i la recuperació de la crisi de Reus passarà per sector serveis i sector turisme. Per tant, més precarietat per tots els treballadors. Llavors, en aquest sentit, i aquest jo crec que és la gran lligam que hi ha amb la ciutat de Barcelona, que és el relat de ciutat. I a Barcelona l'està guanyant els grans capitals, i la burgesia, i aquí Reus també ens l'estan guanyant. Llavors, aquest simple relat i aquesta forma d'entendre la ciutat no és de ser un element clau en la lluita de classes i en el servei de qui posem les nostres poblacions i la nostra ciutat. I bé, ja està. Gràcies per haver vingut aquí. És que explicar tot el tema de canvies al final, bueno, és una mica avorrit perquè tots ho vam veure per TV3, llavors és millor treure altres elements de debat i entendre què ha estat passant aquests últims 3 anys i mig
des de que va passar tot allò a el que ha passat aquest estiu. Molt bé, moltes gràcies a tots dos. Tenim una última intervenció, així fora de cartell, però que hem cregut molt interessant de poder incorporar. És molt més llunyana en el temps, però és la més propera geogràficament, de fet, casualment. La companya Esther ens parlarà del sindicalista Cipriano Martos. Merci a tots per convidar-nos, gràcies per estar aquí. Jo pensava que venia a explicar-vos una cosa molt, molt horrible i molt terrible, però jo estava aquí asseguda i estic morta de por. És molt trist, no? Jo avui em sento contenta d'estar amb altres, de compartir aquesta estona, de que em deixeu explicar-me, però francament aquí falla algo molt, molt gordo, no? La reflexió ha de ser profunda i important. Penseu que des de que vam assassinar el Cipriano, que ara us ho explicaré, van passar 35 anys que ja havia acabat la Guerra Civil. Ell se'l va encarregar 35 anys després de la Guerra Civil. Des de que va morir el Cipriano, a lo que vosaltres ara esteu explicant, han passat 44 anys, me sembla que són. 43, 45 anys, és una barbaritat. Què ha passat? Sí que el Cipriano va morir torturat, se'ls va escapar la mà. Tu s'està parlant d'empresonats, de torturats, de perseguits, està demanant absolucions, falla algo gordo. El Cipriano va morir a una dictadura. Tu esteu perseguits, represaliats, buscats a una democràcia. Realment, algo ha canviat, hem avançat, vull dir, la reflexió ha de ser profunda. Jo crec que la gent que està aquí, aquesta reflexió ja la tenim feta, no? Però dius, ostres, jo dic, portava aquí, fet un escrit del que va passar i no sé si fa més por el que jo porto aquí o el que ens han explicat, no? És que és molt fort. El que va passar aquí, el Cipriano no era de Reus, era un noi que va néixer a Jaén i era el típic immigrant que va arribar a Barcelona a buscar la vida, treballava amb el ram del metall, perteneixia a la facció del FRAP, que era de la rama del partit del PCML, era gent que es movia molt, era gent que donava la cara al franquisme, que es jugava la vida, com ell se la va jugar. Va arribar aquí a Reus en busca de feina i portava aquí a Reus poc temps, però bueno, va donar amb gent que també es movia com ell, va conèixer el meu pare, que es deia Pasqual Carrilero, i va també haver una noia que era llavors menor d'edat, que es deia Àngels, era una criatura, i van dir, doncs, van decidir doncs, fer unes octavetes, octavetes és un paper, no sé si encara es diu així, que és mitja quartilla, on demanaven coses que és que demanaven el mateix que demaneu ara vosaltres. Demanaven salaris dignes, no es plantejaven cap mena de reforma laboral, salaris dignes, demanaven poder donar de menjar als seus fills i demanaven llibertat i democràcia, no demanaven res més. Si teniu potser l'oportunitat de llegir aquelles octavetes, llibertat, democràcia, estatut, sous dignes i poder portar els fills a l'escola i donar-los de menjar. No demanaven res més. I per allò es jugaven la vida. I llavors pues, aquests companys van anar un dia a una fàbrica d'Igualada que estava en vaga, van repartir aquestes fulles i bueno, van anar de nit, però portaven un cotxe molt canton, que els vostres avis potser el van tenir, era un 5200 de color botano, de color taronja, que estava molt de moda, i llavors algú es va delatar, amb ells no, van delatar el cotxe. El cotxe era del meu pare, els va costar uns dies poder localitzar perquè la matrícula pues, de quan en quan anava canviant segons convenia, i llavors amb tota la mala pata de que aquell cotxe va ser localitzat, o sigui, un de semblant va ser localitzat a la selva i van detindre l'amo del cotxe, que es diu Teresa Feliu. Era una noia que, amb tota la mala casualitat, que era membre del sindicat de comissions i se la va carregar pues, amb totes les de la llei. No? La van agafar i va ser apallissada. Us parlo d'una dona que, quan era joveneta,
pues, feia 1,50 m i era molt primeta. La van apallissar d'una manera brutal davant d'altres detinguts que també eren de la selva. Hi havia el Joan Miró, que demà també ens acompanyarà a l'homenatge del cementiri. Hi havia la Teresa Feliu, hi havia l'Ignasi Carnicer, que va ser molts anys alcalde de la Selva. Van ser tots agafats i també d'aquí de Reus hi havia el Pasqual Carrilero, també hi havia... Domingo? Vale. També hi havia, d'aquí de Reus hi havia un senyor que es deia Rafael Falcón, amb aquest no hem aconseguit mai donar amb ell, per molt que s'ha intentat pues, saber qui era i on vivia. I bueno, llavors aquesta gent va ser pues, torturada pues, tremendament, no? I què va passar amb el Cipriano? Pues, amb ell doncs, es van passar. Com que era un noi que anava com una espècie d'itinerant i no era de Reus i portava aquí poc temps, ells van pensar que el Cipriano era el cap d'allò i que ell ho estava tot organitzant i llavors pues, amb ell se van passar. Era un home jove, només tenia 29 anys, era molt fort, no cantava, no deia el que ells volien que digués i bueno, li van donar a beure una ampolla d'àcid sulfúric i el van enverinar. No? Ho van fer dues vegades. Llavors, ells, com la Guàrdia Civil, eren omnipotents, eren déus, eren intocables, no hi havia llei en contra d'ells. La família no era ningú, no hi havia dret a preguntar res, ningú sabia res i si preguntaves pues te feien fora i eres maltractat. No? Llavors hi havia unes hores, hi havia uns dies que quan el jutge tenia l'obligació d'anar a prendre declaració amb aquella persona i en teoria no el podien fer declarar si davant no hi havia el jutge. Què feien? Llavors mentien amb la data que entraves a la presó. Si vas entrar, per exemple, el dia 18, ells deien que el 21 havies entrat i amb aquest marge de dies pues, et torturaven i aconseguien la declaració firmada abans que arribés el jutge. No? Llavors, amb això ja van agafar i llavors, com que ell estava molt destrossat, el jutge va dir que aquell home no estava en condicions de ser interrogat, el van portar a l'hospital, allí bueno, l'home estava doncs, agonitzant, no? Però encara a l'hospital van portar allí gent allí al seu llit a veure si es reconeixia, si eren o no aquells persones, companys d'ells i gent que formava part de la cèl·lula del FRAP. No? Llavors el Joan Miró, que és un company que també estarà demà amb nosaltres a l'homenatge, se n'acorda molt bé d'allò, ell no coneixia el Cipriano de res i el van portar allí a l'hospital perquè ell digués si coneixia o no i el Cipriano pues, va dir que no amb el cap. I era veritat, no coneixia de res amb aquell company. No? Bueno, llavors la policia, la Guàrdia Civil, volien acabar amb ell de la manera que fos, el van tornar a portar una altra vegada al quartel, el van seguir interrogant i estava pues, agonitzant. No? I el meu pare estava a l'altre costat, el Pasqual, amb una cel·la del costat, i també era molt important la pressió, la por que et feien tenir a la sang. No? Li van dir, escolta, ha vingut el jutge, agafa el teu company perquè ell no es pot moure i porta'l de la sala que hi ha el jutge. El Cipriano no es podia moure i això mon pare ho explicava. No? Se'l va carregar a l'esquena com un sac de patates i el van portar a seure doncs, damunt del jutge. Quan va veure el jutge que aquell home no podia ni parlar, el van tornar a portar una altra vegada a Sant Joan, a l'hospital, aquí a l'hospital d'ell, i bueno, tal dia com demà, doncs fa 44 anys que va morir. No? Llavors doncs, bueno, hi ha una cosa molt que per mi, jo sóc mare i per mi és molt fort, no? De que la família no se'n va enterar pràcticament de res i la segona vegada que estava a l'hospital, algú, que no va ser la policia, els va dir que el seu fill estava greument ferit a l'hospital i quan va venir la mare i un germà del Cipriano, doncs la mare va anar allí a veure el seu fill a l'hospital i a la porta hi havia dos guàrdies civils i no la van deixar passar. I la dona cridant, espanyent, la van espanyent, la va tirar a terra. Això són testimonis de l'Antonio Cipriano, que és el germà del Cipriano Martos. No? I amb aquella dona no la van deixar entrar a visitar el seu fill que estava moribund.
Imagineu-se quina cosa més bèstia i més dantesca, no? Perquè pot ser policia, però vull dir, un cor també el tenim que tenir, i si un fill s'està morint a l'altra banda, deixa'l passar a que la mare li digui adéu, no? Ni això van tenir. Llavors els van fer marxar, i quan el Cipriano ja era mort, quan el Cipriano ja estava enterrat, el van enterrar a la fossa comuna de Reus, doncs llavors van avisar a la família per dir-los que estava mort. Quan la mare va arribar aquí, ja estava mort i enterrat, no? I això és el que va passar amb el Cipriano. Llavors, forma part de la història antifranquista de Reus, i demà fem aquest homenatge al cementiri, perquè tothom que vulgui venir pues, en recolzi, tothom que vulgui parlar sobre temes d'aquestos tindrà 5 minutets per poder intervenir, tothom està convidat a anar-hi, farem també una mica d'ofrena de clavells on té la seva placa, i vindrà pues, gent reconeguda de la lluita antifranquista pues, de Reus, de Tarragona, de Barcelona, companys de partit del Cipriano, i serem bastanta gent. Gent doncs, del món i de la vida antifranquista, de la gent que lluitaven. Jo sóc de la generació que hereus dels que lluitaven amb blanc i negre, i vosaltres lluiteu amb color, però poc pel que es veu, ben poquet ha canviat. Merci per l'oportunitat. Moltes gràcies, Esther. No sé si crec que tenim una mica de temps més. Si algú vol fer alguna intervenció. Hi ha alguna pregunta, algun comentari? Sí, bueno, no sé si vols el micro o des d'aquí. Està bé? Sí. Bueno. I us diria que també us podria parlar, a part de companya d'Andreu en lluites, perquè en Andreu hem tingut la sort. Avui he vist el vídeo que sortia, com se diu aquell, lo de la llavor, no? El vídeo ese que he vist aquest matí, que no sé com se titula, el de la llavor, que l'ha tret la CUP, crec, no? I jo el veia i m'emocionava perquè jo he tingut la sort també de... Ho sento. He tingut la sort de compartir en Andreu molts moments de lluita, en Júlia, en Maria no la coneixia, però també, i la veritat és que és un privilegi. És un privilegi veure que ton fill se fa gran i que d'alguna manera aquell ideal o aquella lluita que tu fa anys que tu ja portes a les teves esquenes, doncs, la pots compartir, no? A part de compartir un dinar familiar o una bronca pels estudis o el que sigui, arriba un moment que compartissis això, i la veritat és que és important i que gratifica. Per tant, podria ser aquí, per us dic com a mare, però també com a companya de lluita en Andreu. Però a més, i aquí ho veu, porto la samarreta de la xarxa antirepressió de familiars de detingudes. Aquesta xarxa, que suposo que algunes de vosaltres també haureu sentit dir, especialment la gent que veniu de Can Vies, no? Arranca arran dels fets de Can Vies. Quan les detencions de Can Vies, que van haver-hi més de 100 detencions, crec, en aquell moment, allà coincidissin unes quantes mares, unes quantes famílies que es posen en contacte
i en concret n'hi ha una que intenta això, vehicular i contactar amb familiars de detingudes que estan patint aquesta repressió, que tu comentaves, Esther, que dius, clar, estàs esgarrifada perquè el que tu has explicat que realment és per a desmuntar-nos, això eren en temps de dictadura i tu dius això en temps de democràcia, però és clar, la gent que estem aquí ho sabem, no? Que no estem en temps de democràcia, estem en una falsa democràcia i si no trenquem en aquesta dictadura del règim del 78 no avançarem, no? I per tant jo us parlo també ara doncs, com a membre d'una mare, d'una família que ens hem activat, que ens hem trobat en diferents casos en què ens hem topat de front en la repressió, bé sigui en casos de Can Vies. Demà, aquesta setmana, també hi ha una companya de la xarxa que el seu fill també té un judici. Crec que no sé si està relacionat també amb el cas Can Vies, d'acord? El cas Montoro, el tema antifeixistes, i el que ens hem donat compte és que aquesta repressió no és d'ara, no és fortuïta, és una eina que té l'Estat per controlar i per dominar qualsevol moviment contestatari que comentàveu vosaltres, no? Qualsevol moviment o lluita o persona que decidís que fer de la seva vida també un pas endavant per denunciar totes les injustícies, i per tant aquí han de fer temor. I per tant, aquestes persones, de la mateixa manera que quan feien temor quan se carregaven a una persona en plena dictadura, doncs ara ens se carreguen d'una altra manera. Primer van començar amb les multes i per tant els moviments socials havíem de no sé què fer per a poder, en lloc de fer la nostra lluita, afrontar les lluites, i després hi han vingut ja detencions, han vingut tortures. Veiem que hi ha un denominador comú, el que tu dius, la paraula de mosso és paraula de policia, i això aquí no hem fet, no hem avançat, no? I després també ens donem compte que aquesta repressió que tenim no és només d'aquí. Aquí hi ha diversos casos exposats, no? Però on aniríem fora de Catalunya i ens hi trobem, ho heu comentat, ara a Múrcia, doncs la repressió anirà cap a Múrcia. I després nosaltres també us podríem comentar que al mes de març vam fer una trobada internacional i el que vam voler deixar palès va ser que la repressió com a eina de control de l'Estat, no? Que perdura no només en el temps, no només en els espais, no? Que veiem que hi ha repressió arreu, sinó també en el temps. No? I no res, jo penso que és important que féssim actes com aquests, no? Que d'alguna manera ens enfortissin i ens hem costat, perquè el que sí que és cert és que davant de la repressió l'única arma que tenim és la solidaritat. No? I no res, doncs moltes gràcies per fer això, per avançar juntes i per seguir avant. No sé si... Bueno, moltes gràcies, Esther, és un testimoni impagable. No sé si hi ha algun altre comentari o ens n'anem a dinar, que fa molt bona olor. Tots els que vulgueu dinar, per cert, hi ha tiquets a 5 euros encara. De moment l'acte polític el deixaríem aquí. No sé si... Sí, ara tenim uns companys que intervindran amb les seves cançons per aportar també el seu granet solidari en aquest dia d'avui. Jo des de l'organització, des del grup de suport d'aquí de Reus, us vull donar les gràcies a totes les persones que heu parlat, perquè crec que és molt, molt, molt important que parlem de totes aquestes coses, que surtin a la llum, que aquestes persones se sentin recolzades, sobretot, perquè ja s'ha dit, però la solidaritat és imprescindible per les persones encausades i detingudes, empresonades, però també, ja que ha parlat l'Esther, ja que hem tingut aquest record per la mare del Cipriano, per les famílies, perquè al final elles també són encausades, elles també són preses i ho passen tan malament o pitjor, no? I totes les companyes, evidentment, també. Ho deixaríem aquí. Moltes gràcies a tothom. Ara intervindrà en Terra Ferma i el Fractal també, amb la seva música i res, ara una mica aixecar els ànims. Gràcies. Thank you.
viatge a l'últim bar. Cobert finestres amb barrots. Desolat tots els carrers. Sembrat les cases amb la por. Buscant fanals on no hi ha llum. Seguint estrelles que no veiem. Respirarem nits al carrer. Són aires de revolució. I aixecarem el vol per deixar-los enrere. Somriurem als que ens intentaven fer por. Per donar-ho tot en aquest món de ficció. S'escoltarà les nostres festes de celebrar, que cridarem com mai hem fet. Comencem a escriure la història i aixecarem el vol per deixar-nos enrere. Somriurem als que ens intentaven fer por. Cremarem el foc que encara ens queda per donar-ho tot en aquest món de ficció. Bon dia a tots, nosaltres som Terra Ferma i bé, estem molt contents d'estar aquí amb solidaritat amb el Franz, l'Adrià i l'Andreu. Què farem? Seguim el que ha previst i després ja farem els canvis i tot. Vale, quina fem? Adrià? Sí. Vale, i ara farem una cançó de l'Ovidi. Després fem alguna cosa diferent. Sí. Serà blava i tranquil·la la mar, serà verda i espessa la vall, serà gran i dolça la muntanya, serà un dia que duraran. Gent de mar, de rius i de muntanyes, tindran tot i més prats i boscos, tindran tot i es parlarà de vida, les ciutats seran rius plens de gent. Floriran flors i cants i alegries, floriran plors i crits i paraules, en el dia que durarà anys, braços lliures i boques i mans. En el dia que durarà anys, braços lliures i boques i mans. Apreta fort les dents, apreta els punys, inflairà els pulmons, obre bé els ulls, fes treballar el cap, controla el cor, no tanquis mai la porta, crida ben fort, fes reduir el cor. No se t'ha adonat tot tu, deixa se t'ha adonat tot tu, deixa d'anar. I ara fem
seguirem estimant el que ens agrada i ara cantem al mar. Totes les nostres forces, ara fem un nou pas cap a la llibertat i ara fem el que fem. Som el poble que no para i per això seguirem estimant el que ens agrada i ara cantem al mar. Totes les nostres forces, ara fem un nou pas cap a la llibertat. Apreta fort les dents, apreta els punts, inflaire els pulmons, obre bé els ulls, fes treballar el cap, controla el cor, no tanquis mai la boca, crida ben fort. Deixa't anar, dona't tot tu, deixa't anar, dona't tot tu, deixa't anar, dona't tot tu, deixa't anar. Serà un dia que durarà anys, serà un dia que durarà anys, serà un dia que durarà anys, serà un dia que durarà. Gràcies. Sí? Fem... Criden fort. Vale, sí. Vale. Vale. Vale, sí. Vale. Criden fort, com si tot aquest volum de veu els donés la raó. Preparats amb campanyes agressives fetes per professionals. Que mai has necessitat, sempre a preus ajustats. Som per tot, a les bústies, als vagons de metro, a les sales d'estat, al carrer o a la gira de l'artista que ha empenyorat la moral. Saben els teus punts febles, les vegades que vas al banc, obres l'ordinador i ja t'han caçat. Sona la cançó que més m'estimo d'aquest món, però ara és per vendre, ara vol vendre merda. Sona la cançó que em va ajudar a menjar-me el món, però ara la sento i quan la sento és només soroll. Sembla car, però el producte que t'imposen té un disseny especial. Preparat amb campanyes agressives fetes per professionals. Roba presidenciables fent ganyotes, plans de pensions mòbils en forma de consolador. Sona la cançó que més m'estimo d'aquest món, però ara la sento, ara vol vendre merda. Sona la cançó que em va ajudar a menjar-me el món, però ara la sento i quan la sento és només soroll. Tria bé la samarreta que t'has de posar demà. Pot mostrar que encara penses o només ser un anunci ambulant. Sona la cançó que més m'estimo d'aquest món, però
ara la sento, ara vol vendre merda. Sona la cançó que em va ajudar a menjar-me el món, però ara la sento, i quan la sento és només soroll. Gràcies. Què vols fer? Redemption? Eh? Redemption? O... Sí? Sí, no? Redemption i nous batecs i... Sí. Vale. Ui, vulguis. Bé, farem una versió de Bob Marley. Redemption Song. Uap. Teniu aigua? O algú? O un... o el que hi hagi. Si en tens. Vale, guai. Començant? Sí. Ara ens en porten. Un, dos, tres... All minutes after they took I from the bottomless pit. But my head was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you have to sing songs of freedom, 'cause I ever had redemption song. Emancipate yourself from mental slavery, none but yourself can free your mind. Oh, have no fear from atomic energy, 'cause none of them can stop the time. Oh, shall the killer prophet while we stand outside and look. Oh, some say it's just the part of it. We've got to fulfill the whole. Won't you hear us sing these songs of freedom, 'cause I ever had redemption song. The songs of freedom. Back to Babylon. Cause none of them can stop the time. How long shall the killer prophet while we stand outside and look? Oh, some say it's just a part of it. We've got to fulfill the whole. Won't you hear us sing these songs of freedom? 'Cause I ever had redemption song, the songs of freedom. Gracias. Quedan nous.
Sí. Vicent Chao, que hem dit que no, i diria que ja està. Declaració. Declaració i nous batecs i matem. Més febles hem trobat la terra ferma, invertint el temps, esquivant l'espai, cuidant el sol, deixant complexes, acaba i entra els efectes. Si no és ara, és mai. Jugam a perdre mites, trencam els prejudicis, jugam a ser més justos, busquem l'estat més lícit, volem un retorn real. Fem els dígits, 3, 2, 1, preparats que arriba el canvi. Portem a Galeano com a referent, revolució constant, il·lusió permanent, caf que encara resideixen a la mostrament, transformació futura, recolzament valent. Fem de la bruta nit la nostra companya, impedint que la punxa qui cal motor, mostrem la cara més feroja i encenem les places. Som el mestre del roig, portem els cors, les nits i l'experiència, un xoc de trons, flamants plens de consciència, punya, colze, colze, esquena, junts som molt més forts. És l'estratègia, confessions de matinada, combatent les sons, molades, confidència. A la forja de la barra i amb la brasa de la farra hem guarnit la nostra pell. Amb la lluita que germana sense arbres per parar-los l'esperit i torna a ser. Si de dia ens volem en mentides que ens sometan a la nit, ens programem i sugrem en sens correctes. Som filles d'una realitat incerta, però la nostra identitat s'ha fet evident. Portem els cors, les nits i l'experiència, un xoc de trons, flamants plens de consciència, punya, colze, colze, esquena, junts som molt més forts. És l'estratègia, confessions de matinada, combatent les zones, molades confidències. Creixent arrelarem per poder ser, són les mentides que afableixen el pas inexorable. El temps i anem perdent, no queda res, ens va prenent el que duem a la motxilla que portem per fer camí desvestit. Ens quedaran les veritats, estarem sols amb el mirall, amb la mirada penetrant. Només ens quedaran els principis i ens permetran seguir endavant. Portem els cors, les nits i l'experiència, un xoc de trons, flamants plens de consciència, punya, colze, colze, esquena, junts som molt més forts. És l'estratègia, confessions de matinada, combatent les sons, esmolades confidències. Vale. Gràcies. L'última? Fem... Sí? Vale. Bé, i ara farem una cançó nova que es diu Els nous batecs i que encara està en fase de proves. I amb aquesta marxarem i deixarem pas a Fractal. Som-hi? Vale. Pres el foc en la foscor, trenca el silenci dels acords encadenats, els vells dolors han acabat, però nosaltres no, el crit és l'últim cop de vent. Tenim els punys, però sense veu a la recambra ens queda un tret. Fugi endavant, busquem finestres amb cançons, busquem espurnes per fer trons on són les claus dels teus grillons. Seguem-nos, som presos cecs en els avencs, el pou dels dolç i dels turments, barrats als ulls i a cada ment. Trenquem-los, trenquem-los.
nous batecs marcant el pas d'aquests capítols que escriurem van despertant-se més companys són els fascicles que viurem hem enxampat la negra nit mestra i amiga dels valents ja no ens espanta ser conscients anem endavant busquem finestres amb cançons busquem espurnes per fer trons on són les claus dels teus grillons seguem-los som presos cecs en els avencs el pudor dels dolç i dels turments barrots als ulls i a cada ment trenquem-los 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 amb els versos i els acords prenen els pobles bategant un sol tambor del cim al mar com mil tempestes la clamo prenen les ments avui s'acaba la foscor busquem finestres amb cançons busquem espurnes per fer trons on són les claus dels teus grillons seguem-los som presos cecs en els avencs, el pudor dels dolç i dels turments, barrots als ulls i a cada ment. Trenquem-los, trenquem-los, trenquem sempre endavant, sempre endavant, sempre endavant. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tu besa després que sempre els llavis que l'amor perdura. No besis no com l'esclau i el creient més convianant a la font regalada. Deixa't besar. Sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. Què hauries fet si mories abans? Sense altre fruit que l'oretja en ta galta, deixa't besar i en el pit a les mans, amant o amada, la copa ben alta. Bon dia a tothom. El cartell diu Fractal i jo soc Fractal. Diguem-ne que Fractal era un col·lectiu de quatre persones que per diversos motius, sobretot laborals, se'n va anar a Norris, però jo no. I la idea és trobar nous músics perquè m'ho passo molt millor tocant amb un altre o amb dos altres que no pas sol. Però aquí estic. Però vull dir-vos que ara estic fent música acústica, melòdica i musico poemes o poso lletres meves. S'ha d'explicar que aquesta cançó, molts versos, són títols de cançons en anglès, anglòfones, d'aquestes que no de tota la vida hem sentit. Jo no sé dir gaires noms de bandes portugueses de rock, però d'anglòfones en sabem, no? I un dia totes aquestes frases, aquests títols de cançons, aquestes bandes, vaig intentar fer una espècie de recopilatori. Entesos? Per tant, aquesta cançó es podria dir de diverses maneres. No sóc un entès en anglès, però espero que s'entengui algunes cosetes molt fàcilment. Thank you.
Christmas in February, 99 red balloons, West Side Story, Blondie singing Maria. Christmas in February, o baja por estrés, son tres o son 30, o quizás 96. Despacito, despacita, se llega hasta el final, lo mejor está por llegar. Christmas in February, bad lot of fate, no sleep till Belfast, there is no time. Baja por estrés, oh, Christmas in February, if the motherfucker flew, we would never see the sun. Con pausas y sin prisas se llega hasta el final, lo mejor está por llegar. Excusa tras excusa se teje el historial, lo mejor está por llegar. Si la I del siglo XXI quieren meterla entre las dos X, habrá que cagarlos a tiros de drogaína con estricnina, of course, of course. Baja por estrés, gracias. Un poema de Boris Vian, escriptor francès, i que es diu L'Evadé, el fugit. Ses pieds faisaient rouler des pierres, là-haut, entre les quatre murs, la sirène chantait sans joie. Il respirait l'odeur des arbres, de tout son corps comme une forge. La lumière l'accompagnait et lui faisait danser son ombre pourvu qu'il me laisse le temps. Il sautait à travers les herbes, il a cueilli des feuilles jaunes, gorgé de sève et de soleil. Les canons d'acier bleu crachaient des courtes flammes des feux secs pourvu qu'il me laisse le temps.
il s'est près de l'eau. Il y a plongé son visage, il riait de joie, il a bu, pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est relevé pour sauter, pourvu qu'il me laisse le temps. Une abeille de cuivre chaud l'a foudroyé sur l'autre rive. Le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait le temps de boire, le temps de voir à ses ruisseaux, le temps de porter à sa bouche des feuilles gorgées de soleil, le temps de rire aux assassins, le temps d'attendre à l'autre rive, le temps de courir vers la femme. Il avait le temps de vivre, il avait valé la colline, ses pieds faisaient rouler des pierres. Là-haut, entre les quatre murs, la sirène chantait sans joie. Merci. De Celso, Emilio Ferreiro, poeta gallec, també de l'època de César Vallejo, poeta antifranquista. Un poema que es diu Consellos, Consells, i que fa així. Si fosses a xantar con poderosos, cuida ben a caron de quien te sentas, pecha tu agule couta os teus degaros, ponle portas a fame si a ti veras. Pois se pan mintreiro pan dos ricos, doce por fora, por dentro amargueixa. Afoga a tua cobiza, non desacougues por xuntar facenda. Afoga a tua cobiza, non desacougues por xuntar facenda. Non coidas que a riqueza non é nada, que o vento atrae e o vento a xiña leva. Non comas pan dun home deshonroso, nin da fartura dil teñas envexa. Dirache come bebe meu amigo, disfroita dos meus teres canto queiras. Mas o seu pensamento non concorda, de boca fora serán as súas verbas. Pois o seu corazón cativo e duro, tende cotío pechas as fenestras do amor e da xustiza. No oblidis. No, no esquezas. Afoga a tua cobiza, non desacougues por xuntar facenda. Afoga a tua cobiza, non desacougues por xuntar facenda. Non coidas que a riqueza non é nada, que o vento atrae e o vento a xiña leva. Non coidas que a riqueza non é nada, que o vento atrae e o vento a xiña leva. E lai, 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 lai,
la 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 T'he volgut escriure fa moltíssima setmanes i no treia ni una paraula que tingués sentit. No hi ha cap entredit ni malentès mesquí per aclarir. És solament un missatge, una carta envasada en una ampolla de nàufrag. He trobat molt a faltar jugar fet i amagar el teu perfum de sincronicitat davant d'un paper en blanc i amb tots els entrebancs. T'espero amb la guitarra a les mans. És solament un missatge, una carta adreçada a una bústia inexpugnable. Ens deixem enlluernar amb fatal facilitat per les paraules més boniques. La noció de realitat es perd en l'entramat de la demagògia mundial. És solament un missatge, una carta enviada a ciutats, mars i muntanyes. Jake, si tu les tires fort per aquí, jo em faré del Junts pel Sí. On vaig i dic, dic, diec, venim del joc, venim del set. Però en Maurici sap molt bé que si només dubta poca cosa té, buscarà els companys i sortirà al carrer. De l'únic que podem estar segurs és de que tot canvia a pedon, salut i anarquia. Moltes gràcies. Si voleu me'n faig un altre. Aquest concert o aquesta, tot això que estem muntant és dedicat al Franz, l'Adrià, l'Andreu. Vull dedicar-ho també al Carles, que té un judici per la vaga del 2012 el dimarts que ve. I aquí podríem afegir els 27 i més, i no sé a quantíssima gent que està emmarronada per tot aquest estat repressiu que ja veieu que això de moment no va més que a més. I també dic que a vegades jo dic allò de aquella vella frase de unió, acció i autogestió. Espero que algun dia de bon tanquem que ens hem d'unir, jo ho dubto. És a dir, segueixo veient que hi ha unes ondes així com de cadascú la seva banda. Hi ha llocs que no, no dic que sigui tant així, però de debò que o ens unim, no cal que sigui orgànicament, però si no ens unim emocionalment, fraternal, sororament i com es digui, ho tenim molt pelut. I espero que arribem a aquesta conclusió, que m'és igual les sigles. Jo he tocat per l'AIT, he tocat per l'altra, per la que porta la G i per la que porta la N, i tocaré per tota la gent que penso que està de debò lluitant contra aquest postfranquisme que no s'acaba mai. I digues. Això que dieu, tenim els castells, que ens poden servir de camí. Doncs sí. Doncs sí, doncs sí. Jo agafo la guitarra i els castells no m'hi poso, però
m'agrada molt veure quan pugen, que fan un buit com si res per aquí. És impressionant. Primera vegada no ho entenia. Saps, no havia vist mai castells de buit així. Es fan el de nou ja, la plaça rebenta, i el de deu ja, bueno, el de deu ja és com jugar al pòquer i guanyar. Què anava a dir? Em sembla que en tenia un altre, però és que tinc, ja us dic, que porto molt de cansament. Déu redéu. Hi ha una que m'agrada molt, que és la que he provat sobre abans, que és del meu gran admirat Joan Salvat Papasseit, i que sempre comento que aquest poema és dels anys 20 i que escriure això als anys 20 devia ser la bomba, però la bomba, perquè no era l'únic que parlava d'aquestes coses, clar que no, però escriure aquestes coses i intentar publicar-les i tot això en aquell temps devia ser molt gros. Es diu Master d'amor. Vaig haver de buscar la paraula Masté. Masté vol dir ofici. És una altra manera de dir-li... És una altra manera de dir-li, suposo que aquella època potser s'usava més, la paraula Masté, métier en francès, i es diu Masté d'amor. I és un poema que m'agrada molt. Amb flauta i l'altra guitarra quedava estupendo, i jo el faré sense tot això perquè avui no hem vingut. Si en saps el plaer, no estalvis el vés, que el goig de mà no comporta mesura. Deixa't besar i t'ho besa després, que sempre els llavis que l'amor perdura. No besis no com l'esclau el creient més convi anant a la font regalada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. Què hauries fet si mories abans, sense altre fruit que l'oreig en ta galta? Deixa't besar i en el pit a les mans, amant o amada, la copa ben alta. Quan besis veu, curi el veire el temor, ves en el coll la més vella contrada. Deixa't besar, i si et queda banyor, besa de nou, que la vida és comptada. Si en saps el plaer, no estalvis el ves, que el goig de mà no comporta mesura. Deixa't besar i t'ho besa després, que sempre els llavis que l'amor perdura. Què hauries fet si mories abans, sense altre fruit que l'oreig en ta galta? Deixa't besar i en el pit a les mans, amant o amada, la copa ben alta. Moltes gràcies. Si voleu, ho deixo aquí. Una altra? Sí, de debò. Cada dia amb el confiança primer que s'ha manat. Vaig a provar-ho de nou i si veig...
confianza en la maldad, no en el malvado en el vaso, mas nunca en el licor. En el cadáver, no en el hombre, y en ti solo, en ti solo, en ti solo. Confianza en muchos, pero ya no en uno. En el cauce, jamás en la corriente. En los calzones, no en las piernas. Y en ti solo, en ti solo, en ti solo. Confianza en la ventana, no en la puerta, en la madre, mas no en los 9 meses. En el destino, no en el dado de oro, y en ti solo, en ti solo, en ti solo. Confianza en el anteojo, no en el ojo, en la escalera, nunca en el peldaño, en el ala, no en el ave, y en ti solo, en ti solo, en ti solo. Oh, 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 oh. En ti solo. En ti solo, en ti solo, en ti solo, solo en ti solo, solo en ti solo, solo en ti.